Les germanes que han sigut triades ens donen un missatge on ens convoquen, ens fan partícipes d'aquesta gran família que som. De sembrar unes llavors, que aquest símbol d'aquesta vida que ha d'anar creixent entre tots, que les llavors cal cuidar-les, regar-les. El goig de pertànyer a la família generiana. L'escolta atenta. Casa del demà. Una cosa nova comença a despuntar. Futur. Del olivo y los almendros.